Bon dia, vaja quin dematí que hem tingut. Molt de moviment, sobretot en el cas de Mallorca. A partir de les 11:30, les 12 han començat a créixer els núvols i també han començat a descarregar amb força, sobretot cap al ponent de Mallorca, i finalment s'han traslladat també en aquestes hores cap al llevant mallorquí. Han deixat quantitats destacables de precipitació, fins i tot acompanyades de calabruix i molta tronadissa, preferentment cap a Mallorca, perquè a les Pitiuses res de res, i en poca estona també arribarà a Menorca. Ara ho contrem tot plegat, anem a veure quin ha estat el dematí i també quin va ser el capvespre d'ahir. Començam amb aquesta magnífica imatge de la posta de sol ahir des de Sant Elm, en la Dragonera ben davant, i també ja imatges de Serracó d'ahir i també ja d'avui de l'abadia de Pollença. A Santa Margalida el dematí ja estava bastant tapat, i és que així com avançava el dematí volien créixer els núvols, i sí que ho han fet sobretot a partir de mitjan dematí. Ja veus imatges des de Petra, que avui, vaja, n'han rebut moltíssimes, i és que era de les bandes allà on creixien més el negús, també des d'Esportes, mirant cap a ciutat. Aquí teniu també la seu a darrere, aquí, esta negró, que fins i tot deixava precipitacions importants. A segon quina banda de Palma hi ha altres, més poqueta cosa, i fins i tot també acompanyades de calabruix, que calabruix era de mida petita. També arribava cap a la Reiguer de Mallorca aquests dies que no havia plegut, ha plegut a Santa Maria, i també ja veig en el cas de Muro com arribaven aquestes tempestes. Encara hi plou al voltant de Muro, també cap a l'abadia d'Alcúdia, Camp Picafort, novament amb tempestes que se sumen a les tempestes que hi va haver ahir, sobretot que van afectar Vilafranca i també Sineu, més de 25 o 26 litres per metre quadrat. En canvi, a Menorca el dematí bastant més tranquil, com comentàvem ara, segurament no serà molt arribar algunes ruixades, preferentment cap a la banda de Ciutat d'ella. Anem a conèixer quin temps tenim ara mateix en directe i veurem un poquet de tot, perquè Eivissa i Formentera és un altre món. De moment fa molt de sol a la Savina, 21 graus el vent és de llebeig, un vent que així mateix bufa en cops moderats. Anem ja a més punt de contacte, perquè de fet tindrem molt de moviment. Si mirem la càmera situada a Palma, mirant cap a la serra de Tramuntana, de moment pareix que no hi plou en aquests moments. Mirant cap al ponent, sí que plouria cap al llevant, a Palma, 21 graus el vent és de mitjorn. Anem ja també ara cap al Castell d'Alaró, allà sí que hi pareix que hi plou, pràcticament no se veu res, molt mala visibilitat, 12 graus el vent és de llebeig, i pensant que en aquest moment hi cau una bona ruixada, com a mínim, no se veu pràcticament res. I anem fins a Menorca, finalment, com dèiem, no estarà molt arribar algunes precipitacions cap a la banda de Ciutadella, amb molt, de moment, el cel bastant cobert, 20 graus al vent és de mitjorn. I bé, hem de conèixer més coses, perquè les mínimes avui han quedat elevades. Si tota aquesta setmana havíem parlat que quedaven per davall de la mitjana, avui han quedat bastant altes. Ja veus, la mínima a Eivissa, 19 graus, 18 a la Savina, 17 en el cas de Palma, bona part de Mallorca, entorn dels 14 a 15 de mínima, igual que a Menorca, molt 14, Ciutadella 15, igual que a Mercadal. I si ens fixem ja en les imatges del satèl·lit Meteosat, podrem veure aquest moviment que hi havia entorn de les illes. De fet, de matinada ja estava bastant ennigulat, i sobretot tenim aquestes tempestes que s'han format no només en el cas de Mallorca, perquè també pensam que hauríem de tenir continuïtat avui hora baixa, perquè també cap a punts de la península, sobretot cap a Catalunya, en generen noves tempestes que ens podrien arribar aquí a les illes. Anem a parlar ja de les imatges del radar meteorològic per veure el que ha estat d'ací avui de matí. Pareixia que pràcticament no volien arribar aquestes plogudes, perquè sí com arribaven a les illes s'anaven desfent aquestes bandes de precipitació, qualque gota cap a les Pitiuses i poqueta cosa més. Pensàvem que tot se desfaria, però finalment a partir de mitjan de matí, 11:30, 12, sí que començaven a aparèixer algunes ruixades cap a la banda alta de Palma, aquesta que la bruixada ja veiem al polígon de Sant Castelló, però a altres bandes de Palma n'hi ha plegut. Finalment ha travessat Mallorca i ara en aquest moment estan entre el nord-est de Mallorca i també a Menorca. Tempestes acompanyades de calabruix i que han deixat precipitacions, podríem dir, molt destacables, sobretot cap a la banda de Marratxí, fins a 43 litres per metre quadrat en el cas d'Esfigral. A Sant Carrió fa una estona en duien 27, ara ja en duen 31. Vaja, quina senyora ploguda també. Cap al Port d'Inca, amb 25 litres per metre quadrat,
Llobregat, també 20 en el cas de Santa Margalida, 11 també en el cas de Llucmajor, 8 a Sineu, ahir ja va ploure 26, més dades de precipitació, 13 en el cas d'Artà, 10 a Bunyola i vaja, 12 també en el cas de Calamilló, 6 en el cas de Lluc. Per demà encara no ha d'acabar de fer, perquè tindrem una línia d'instabilitat, sobretot cap al nord de les illes, que ens fa pensar que encara hauríem de tenir un temps un poc amagut, sobretot fins al migdia, perquè demà a hora baixa pensam que serà una altra cosa. Anem per pans, avui explicarem la previsió, esperem que de manera detallada començarem per avui cap vespre, possibilitat d'aquestes ruixades a les immediates hores cap al nord-est de Mallorca i també cap a Menorca, la resta pensant que farà una petita pausa amb possibilitat de ruixades molt locals cap a interior nord de Mallorca, en principi no hauria de ploure avui cap vespre a Eivissa i a Formentera, sí que tindria possibilitat de plogudes avui vespre. Temperatures més baixes, i és que de fet ara allà on ha plogut a Mallorca, els termòmetres queden en torn dels 17 a 18 graus. Per tot, el vent serà de llebeig i aquesta nit i matinada serà quan pensem que les plogues poden tornar-se més importants. Tornarà a ploure en el cas d'Eivissa i a Formentera, que és allà on necessiten més aigua. També atenció a les ruixades, novament acompanyades de calabruix, preferentment en el cas de Mallorca i Menorca. I és que avui vespre el vent començarà a girar ja a component nord i pensem que hi haurà convergència d'aquests vents. A més, és quan tenim més aire fred amb altura, per tant, atenció aquesta nit matinada amb possibilitat de ruixades puntualment amb tempesta i també calabruix. Demà de matí encara no acabarà de fer net, sobretot Menorca i també el nord de Mallorca. Possibilitat encara d'aquestes petites ruixades, ja fenòmens més localitzats, a Eivissa i Formentera. Moltes més estones de sol, també moltes bandes del migjorn i sud de Mallorca. Demà el vent, que serà de component nord, moderat el de matí a Eivissa i a Formentera, també serà moderat el de matí en el cas de Menorca. El cap vespre, en conjunt, s'imposa el sol pràcticament arreu de l'arxipèlag. Molt de sol ja a Menorca, només en qualque resta de núvols, en principi ja no hauria de ploure demà a hora baixa. Sí que podrien tornar a generar-se núvols demà migdia, hora baixa, interior sud de Mallorca. Possiblement també se podria formar qualque ruixada localitzada. A la resta, res de res. Molt de sol pràcticament a tot arreu. I parlant ja de la situació marítima demà, marcada per aquest vent de component nord, podria bufar fins a força 5 a Menorca, també cap a les Pitiuses. Moltes àrees de maror, però en qualque radal de forta maror a Menorca, també al nord d'Eivissa. I la banda previsió pels pròxims dies, vaja, no acaba de fer net, i és que el sol no se vol imposar cap dia. Divendres, el dematí assolellat, al migdia novament creixement de núvols, possibilitat de ruixades. Un dia més a Mallorca i també a Menorca. I el cap de setmana, i del pareix que la inestabilitat seria més grossa encara, perquè parlaríem de ruixades. Sempre al migdia, el dissabte, migdia, primeres hores del cap vespre, tant a Mallorca com també a Eivissa i Formentera. I diumenge pareix ser que seria el dia més inestable. Tempestes que podrien ser puntualment fortes arreu de les illes. De moment només han simbolitzat el cas de Mallorca, perquè encara queda molta estona. Però vaja, però és que dies de sol no en tindrem. I atenció, aquesta nit i matinada, possibilitat de tempestes i també el cas de diumenge. Que vagi bé. Adéu.